dia, com estan? Nosaltres aquí per comentar de nou un llibre. En aquest cas, doncs, comentarem l'última del Cadarço. L'autora és Gertrude von Lefort. I també volem consignar una injustícia. I començarem per la injustícia. L'última del Cadarço de Gertrude von Lefort és la gènesi del que després va escriure George Bernanos, Diàleg de Carmelites. Avui no parlarem de George Bernanos ni Diàleg de Carmelites perquè això ho farem al proper vídeo, però sí que parlarem de l'última del Cadalso i la injustícia és que en totes les biblioteques consultades, doncs jo diria que no m'atreveixo a dir que en tot Catalunya només hi ha aquest exemplar. Però no, si només hi ha aquest, n'hi ha d'haver-hi dos o tres en tot Catalunya. Mentre que de les diàlegs de Carmelites, que seria la, diguem-ne que sense aquest, aquest no existiria. Aleshores, aquest està en molts idiomes i està gairebé en moltes biblioteques. Per tant, vull dir, hi ha una gran diferència entre el que seria l'origen i després la diguem-ne, no la continuïtat, però sí l'epígon, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha diferències estilístiques perquè aquí la Gertrude von Lefort doncs, tria un estil més narratiu i aquí doncs, ja parlarem d'aquest llibre la propera vegada, són uns diàlegs. Però d'aquest, en aquests moments, no en parlarem perquè mereix també vull dir, una sèrie de consideracions. En quant al llibre de l'última en el Cadalso, doncs, Gertrude von Lefort, que va, aviam si trobem, és una dona del segle XX, no es pensin que és una dona, és contemporània pràcticament de George Bernanos. El que passa que no hem trobat massa informació d'aquesta escriptora. I el que passa que l'última del Cadalso està basada en uns fets reals que van succeir a Compiègne durant la Revolució Francesa del segle XVIII i on hi havia el monestir de Carmelites i la revolució doncs, les va empresonar, les va guillotinar i de totes elles va quedar una supervivent perquè en el moment que les van arrestar no estava en el convent, sinó que havia hagut de sortir, havia sortit amb cap a París, diguem-ne, a fer un comandament, però ja ella es va poder salvar perquè no perquè ella volgués salvar-se, sinó perquè algú havia de continuar amb les carmelites, algú havia de continuar amb la congregació del Carmel. I aleshores doncs, ella va acceptar aquest paper de continuïtat. Aleshores, Sor Maria de l'Encarnació, que és la que es va, diguem-ne, salvar, va fer tot un manuscrit o va escriure la dissort de les seves, tot el procés i la dissort de les seves germanes, les seves companyes de congregació. Gertrude von Lefort va tenir ocasió de poder veure aquests escrits de Sor Maria de l'Encarnació i a partir d'aquests escrits doncs, ella va elaborar el llibre que ens porta ara, que és l'última del Cadalso. El llibre té una estructura epistolària, però només és una sola carta d'un personatge que no sabem ben bé qui és, no sabem si és un antic mossèn, bé, no se'ns indica exactament qui és, vull dir, o un aristòcrata, no se'ns diu, però sí que la destinatària és una dona i en aquest cas sí que se'ns diu que és aristòcrata. I a l'inici parlen d'una de les postulants que no acaba de fer els vots, que és Blanche de la Force. Però en els papers originals de Sor Maria de l'Encarnació, aquest personatge no és gaire rellevant. Només que Gertrude von Lefort doncs, sí que el fa més rellevant i li dona un paper relativament més rellevant que el de Maria de l'Encarnació, però que li serveix per anar explicant la història. El rerefons, no el rerefons, sinó d'una manera molt palpable, tenim la Revolució Francesa.
i tots els estralls que això va comportar i que quan les coses es desaforen, doncs acaben tenint un final força tràgic, com és el cas que ens ocupa. I bé, doncs aquí no es, en aquest llibre que comentem ara de Gerton Fallerford no es concentra tant en tot un tema confessional, sinó que en tots els fets que es van esdevenir. I per tant té un sistema, és narratiu i per això us dic que té una rellevància tot el que va passar amb la Revolució Francesa. Però tampoc sense oblidar que estan parlant, que estem parlant d'unes monges que al final van ser guillotinades i d'algunes de, diguem-ne, contradiccions que hi ha entre elles, normals perquè també arriben a ser persones. Bé, a mi m'ha agradat llegir-lo perquè ja en tenia notícia d'aquest llibre. M'ha agradat llegir-lo, però sobretot el que m'ha interessat és de revaloritzar aquesta escriptora, que ella va ser qui va recollir tots els fets que van passar a Compiègne i que després tots els mèrits se'ls van dur Georges Bernanos, diguem-ne, perquè aquesta escriptora, doncs, vull dir, pràcticament no la coneix ningú. Disculpin. Pràcticament no la coneix ningú. I resulta que aquest llibre doncs, és la gènesi del que després va ser l'obra de Bernanos, l'òpera i la pel·lícula que es va fer amb l'Alida Valli i la Jean Moreau. Bé, totes tres, tot aquest, diguem-ne, aquest trasbassament de l'obra a totes les altres arts no deixen mai de ser, diguem-ne, de contemplar doncs, l'aguillotinament de les monges de Compiègne. Res més. Com sempre, doncs, moltes gràcies per ser-hi. Estiguin bons, siguin bonets, a reveure i fins ben aviat.